Com esteu? Que molt llarg això del confinament, ja portem 2 setmanes. Però no patiu, que els Vivim del Cuento us porten un concurs de relats. Jo ja estic apuntant aquí totes les meves idees. Així que recordeu, envieu-nos els vostres contes al correu que apareix aquí baix, al correu del Vivim del Cuento. I teniu fins aquest diumenge, dia 5 d'abril. Així que va, a què esteu esperant? Estem esperant totes les vostres idees. I un cop us hem fet aquest recordatori, que comenci el conte confinat d'avui! Molt bones! Què tal? Com esteu? Mireu, avui us portem una faula. Una faula són aquests contes que estan protagonitzats per animals. I com no podia ser d'una altra manera, aquesta faula és una faula africana que aquí a casa nostra ens la va explicar ja fa un quant de temps en Xesco Boix, que era un gran narrador de Catalunya. Doncs, mireu, aquest conte normalment ens encanta explicar-lo i ens encanta fer-vos participar a vosaltres. Avui no podrà ser, però esperem que ben properament ens puguem trobar en els escenaris que s'acostuma a dir, a les llibreries, biblioteques, i el puguem explicar amb vosaltres. Doncs vinga, va, comencem. Diu aquesta història que hi havia una vegada a la selva un animal, aviam si us sona, que era petit, que era verd i que era lent. Molt, molt lent. Sabeu quin animal és? Exactament, la tortuga. Resulta que la tortuga era molt feliçota, però tenia un problema, que és que ningú volia jugar amb ella, perquè tothom deia que era petita, verda i lenta. I això no els agradava, i deien que no eren bones qualitats per poder jugar. Fixeu-vos que un dia la tortuga va anar molt ràpidament tan ràpidament com se van anar les tortugues, evidentment, a veure un animal que era l'hipopòtam. I es va acostar a l'hipopòtam i li va fer una proposta. Hola, hipopòtam. Bon dia! Hipopòtam, que vols jugar amb mi? Amb tu! Però què dius, tortuga? Ui, no, jo no vull jugar amb tu! Per què no? Per què no? Perquè m'avorriria massa! Tu vull jugar amb tu, ja ens has vist, no, jo no vull jugar amb tu! Va, sisplau! Que no, que t'he dit que no! Oh, please! Que pesada aquesta tortuga, que t'he dit que no! Please! Pesada, que t'he dit que no vull jugar amb tu! Please! Va, una vegada! Que no vull jugar amb tu i ja està, home, que encara m'enfadaré més, que no vull jugar amb tu! I la tortuga es posava molt trista, però no va perdre l'esperança, perquè ella sabia que ella sabia molts jocs i tothom la despreciava perquè es pensaven que no seria una bona companya, però ella estava convençuda que sí. Així que no va perdre l'esperança i va anar a veure un altre dels animals de la selva, que en aquest cas era el cocodril. Hola, cocodril. Bon dia! Què vols? Cocodril, que vols jugar amb mi? Amb tu? No vull jugar amb tu, no m'agrada gens jugar amb tu! Va, sisplau. Què? Jugar amb tu? No m'agrada gens jugar amb tu, no vull jugar amb tu, ets molt mal. No vull jugar amb tu. Please. Oh, que passada que és aquesta tortuga, que no vull jugar amb tu, ja t'ho he dit. Please. Que no, Please. que no, Una miqueta. que no, Sisplau. i que no. Please. Ets molt passada tu, tortuga, no vull jugar amb tu. Va, una miqueta. No vull jugar amb tu. Així que la tortuga també es posava trista. I va començar a rumiar, perquè cap dels animals d'aquella selva volia jugar amb ella. Però va pensar que els enganyaria, que els hi faria un truc perquè volguessin jugar amb ella. Fixeu-vos, perquè ella era molt intel·ligent i sobretot mai perdia l'esperança. Va agafar una corda i li va fer una proposta a l'hipopòtam i l'hipopòtam va acceptar aquella proposta. Fixeu-vos.
Hipopòtam. Mira, hipopòtam. Tu dius que no vols jugar amb mi. No. Però, perquè dius que sóc lenta, que sóc petita. Però, Molt avorrit. agafa aquesta corda. Si jo estiro més fort que tu aquesta corda, llavors jugaràs amb mi a un joc, d'acord? D'acord, tracte fet. I l'hipopòtam va acceptar aquell tracte. La tortuga va agafar aquella corda i se la va emportar on estava el cocodril. I va anar caminant tot un tram de la selva fins que va arribar on estava el cocodril. I el cocodril li va dir: Què vols? Oh, cocodril, mira, vinc a fer-te una proposta, perquè tu et penses que jo sóc lenta, sóc petita i no tinc força. Però i si sóc més forta que tu? I si puc estirar aquesta corda més fort que tu? Més fort que jo. De tot per digui, és impossible. Doncs llavors no hi perds res. Agafa aquesta corda. Posa-me-la aquí a la boca. Agafa. Ja està. Quasi em menges. Sí. I si jo estiro per l'altra banda més fort que tu, llavors jugarem a un joc. D'acord. Tracte fet? Guanyaré, no tinc cap dubte que guanyaré. Val. D'acord. I llavors, la tortuga es va amagar i va cridar: vinga, hipopòtam, cocodril, comencem! 1, 2 i 3! I el cocodril va començar a estirar ben fort per una banda i l'hipopòtam estirava ben fort per l'altra i el cocodril estirava ben fort per l'altra i l'hipopòtam també estirava fort per l'altra banda i el cocodril més fort encara. Vinga, va. Quan de cop i volta la tortuga va treure unes tisores, va agafar aquella corda sense que ningú la veiés i va fer clac! Va tallar la corda i els dos van caure al terra. Resulta que els dos, tant l'hipopòtam com el cocodril, van pensar-se que havia estat la tortuga que els havia guanyat. I clar, van haver de complir el seu pacte. I sabeu què? Que no van jugar ni a 1, ni a 2, ni a 3, sinó que es van passar tota la tarda jugant a molts jocs, perquè l'hipopòtam i el cocodril van descobrir que la tortuga coneixia moltíssims jocs, i no només això, sinó que era una gran companya de jocs. I diuen que a partir d'aquell dia els tres són grans amics. I també diuen que a partir d'aquell dia els animals de la selva van aprendre que no hem de jutjar mai a ningú pel seu aspecte, ni perquè tingui un altre color, ni perquè tingui unes altres habilitats, ni perquè el seu color no ens agradi, sinó que hem sempre de donar una oportunitat a tothom. I d'aquesta manera, la tortuga, l'hipopòtam i el cocodril van ser grans amics. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, que aquest conte d'avui ja s'ha acabat.